A veure, jo per treure la nota que vaig treure no tenia cap estratègia concreta. O sigui, jo vaig fer un bon batxillerat, diguéssim, des del principi et centres amb els estudis una mica, sobretot quan hi ha setmanes d'exàmens i tal. O sigui, no vaig parar de sortir ni res d'això, però jo que sé, si tens una setmana d'exàmens, doncs potser aquella setmana sí que t'has de centrar amb els exàmens i prou. Però bé, per la selectivitat, jo diria que és que ens van preparar molt bé des del primer moment. A segon de batxillerat ja vam començar a fer, amb la majoria d'assignatures, selectivitats d'anys passats i coses així. I no sé, sobretot em vaig esforçar al màxim amb assignatures que em poguessin costar més, per exemple, història, que sí que vaig haver de posar-m'hi realment i estudiar, però altres del científic, per exemple, com que ja m'interessen més de per si, ja et queden més coneixements de quan els has estudiat al principi. He triat la UAB, sobretot, principalment, perquè el grau de genètica només es cursa aquí, però bueno, a part d'això, sempre m'ha agradat com molt el campus de la UAB, o sigui, aquest ambient que és com tot universitari, la ciutat completa, diguéssim, que en realitat no està en cap altra universitat d'aquí a Catalunya. És que és tot això tan gran aquí, amb gespes per tot arreu, la universitat realment és molt bonica en tots els sentits i m'agrada molt l'ambient que hi ha en plan d'universitat. Vaig fer un treball sobre una científica que es deia Barbara McClintock, que vaig trobar les seves investigacions molt interessants amb tot aquest tema de la genètica. Vaig descobrir un tipus de gens que es podien desplaçar, diguéssim, i em va interessar molt tots els seus descobriments. Jo diria que la genètica és molt important en aquests moments perquè hi ha molts descobriments d'aquests, o sigui, pot ser que cures pel càncer o coses així passin per la genètica en algun moment, perquè al fi i al cap els gens tenim totes les proteïnes i ens regulen tot el nostre cos, diguéssim. O sigui, trobo que sí que és important en molts àmbits diferents. O sigui, em va cridar molt l'atenció de la Barbara McClintock tot això de que no se la tingués en compte amb res, o sigui, els científics de l'època pensaven que realment no faria res aquella pobra dona i realment ella va demostrar tot el contrari. I a sobre, a part de ser dona, com que la seva teoria, diguéssim, que trenca una mica amb els esquemes de la genètica en aquell moment, perquè la gent es pensava que els gens eren com eren i ja està, no podien ser alterats de cap manera, doncs a part d'això encara es va anar més en contra de la seva teoria fins que va acabar sent demostrat del tot. El camp de la genètica, penso que òbviament hi haurà molts descobriments en aquests anys, perquè encara no es coneix del tot com funciona tot completament, diguéssim, i s'han de descobrir moltíssimes coses per entendre com funciona tota la genètica en general. I no sé, jo crec que és un camp que ha d'evolucionar molt i portar molts descobriments i moltes noves teories i coses. Jo crec que la genètica ajudarà molt a curar certes malalties que, bueno, que la genètica les causa, diguéssim, que estan causades per això. I bé, amb la clonació, no sé, és un tema com més complex. A veure, tècnicament ja hi ha els coneixements necessaris per poder clonar, però òbviament no ens podem posar a clonar humans així, com si res. O sigui, és un tema que s'ha de controlar molt més, perquè clar, hi ha l'ètica també involucrada en aquest tema. Òbviament de la universitat espero molt aprendre tot el camp de la genètica i adquirir tots els coneixements que calguin, i a part d'això, no sé, espero que siguin uns bons anys, que la gent diu que és un dels millors anys de la vida, els estudis universitaris, així que espero això, o sigui, conèixer gent i passar-m'ho bé també.